els casiners de la Garrotxa probablement no sàpigues. La part número 1. Anar a fer el toc. És com anar a prendre alguna cosa. Vas a fer una birra, o fer un cafè... Vale, quecs, que és el mateix que dir bambos. Cardar, que ho fem servir absolutament per tot, però sobretot vol dir fer, per exemple, cardar una hòstia, cardar un menjar, o cardar una patada, i també ho podem fer servir per robar, per exemple, el banc amb card de tots els diners. Després també tenim cardar el pal, que cardar el pal és el mateix que posar les banyes. Amb el verb és, només diem, és maco, és simpàtic, és verd, és un tiktoker. Anar tou, que nosaltres ho fem servir per dir, bueno, vol dir anar borratxo, anar torrat, anar gat i anar molt begut. Paraules que si n'és de la Garrotxa probablement no sàpigues. Part número 2. La T al final dels verbs. Pujo't, baixo, per exemple, jo pujo't a Barcelona. Em toquen el timbre, ja baixo't. Jo t'estimo't. Jo baixo't del Google. Vale. El poca i el pas que el cardem a tot arreu. Poca sé pas què m'estàs dient. Sé pas què em dius. Poca entenc pa ben re. Poca m'agrada això. No vull pas saber re. Tu, el drum és això, vale? I és el que engloba tot. O sigui, dona'm un drum, em faig un drum, on és el meu drum? O sigui, engloba el paquet i el que és el cigarro. La gent de Barcelona no entenem per què ho fa així, però nosaltres totalment al contrari. Toquem el timbre i piquem per cardar una hòstia. Nosaltres lo de pagar ho fem servir pels diners. Alguns verbs com haig, faig, vaig, nosaltres diem vai, fai, ai... Com per exemple, vai a Barcelona. Ai, de fet.